Bon dia, bona tarda, bona nit i bona alegria que ens ha donat el Girona fa un moment a l'estadi. Acabo d'arribar a casa i jo no sé vosaltres, però jo arribo espitós del que he vist a l'estadi. He tornat a veure un Girona del qual sentir-me molt orgullós, he tornat a veure un Girona que ha donat una bona imatge, he tornat a veure un Girona competint, he tornat a veure un Girona de primera divisió. Arribem a la jornada 7, la tan necessitada victòria encara no ha arribat, en aquest sentit no ha sigut l'alegria, no ha estat completa, però sí que és veritat que la progressió de l'equip és d'anar molt cap amunt. També és cert que anar a pitjor era molt difícil, però el canvi que ha fet l'equip en l'última setmana, m'atreviria a dir, perquè no té res a veure, ja no dic el partit en general contra el Levante, però és que no té res a veure ni amb la primera mitja hora contra el Levante, quan encara érem 11 contra 11. Llavors, jo arribo a casa molt content, arribo a casa amb moltes ganes de que arribi ja dissabte vinent per veure com juguem contra el València. Feia molt que no m'ho passava, que no... Passar-m'ho bé no, perquè al final m'han faltat els gols, com a tots, però que no veia un equip jugant com hem jugat avui. O sigui, el Girona que jo he vist avui, crec que, jo diria que tots estarem d'acord, s'assembla molt més al Girona de fa 2 anys que el Girona de l'any passat. Al final estem recuperant unes ganes de competir que feia molt que no es veia, potser des dels partits de Champions, que ja sí que l'equip més o menys la temporada passada va complir, va fer grans partits, però en Lliga jo feia molts i molts mesos que no veia un Girona tan endollat com he vist avui. Hem confirmat les bones sensacions que va donar l'equip a Sant Mamés i ara falta veure si això serà la tònica habitual, si a això que hem vist avui li afegirem aquesta decisió final que ens porti a aconseguir marcar gols. Ens costa molt marcar gols, però avui tenim moltes més coses a les que agafar-nos per pensar que la permanència no serà un impossible ni molt menys. Considero que si l'equip juga com ha jugat avui o com va jugar a Sant Mamés, sobretot a la primera part, la segona part sí que és veritat que va decaure igual que avui, al final el físic crec que s'està notant amb molts jugadors, tant Witsel com Unai, com Banat inclús, es veu que a les segones parts els hi està costant bastant, però si el joc és com el que hem fet avui, sobretot el de Sant Mamés a la primera part, crec que la salvació serà molt i molt assequible. Sense més, som-hi amb aquest postpartit d'aquest Girona 0, Espanyol 0. Doncs vinga, som-hi aquí a l'interior de Montilivi i anem a fer aquest postpartit d'aquest empat a 0 entre el Girona i l'Espanyol. Qui busqui comentaris sobre el tema de públic, Viva Espanya i 4 coses d'aquestes, no ho trobarà. Passo de parlar d'aquest tema, ni em vull encendre ni vull que es parli més del final una colla de brètols que ve aquí cada cop que ve l'Espanyol. Passo, sincerament. L'únic que sí que opino és que aquesta gent no representen a tota la massa social de l'Espanyol, igual que opino que l'Espanyol hauria de començar a vigilar a qui li acaba venent les entrades com a visitant, perquè al final la imatge que donen del seu club és patètica. Res més a dir sobre aquest tema, em centro a la part esportiva. I començaré parlant una miqueta de l'11 que ha presentat Mitchell. Sorpresa, al prepartit, no sé si algú l'ha vist, jo parlava que m'agradaria un canvi com el que s'ha vist en quant a tàctica. Jo demanava i portava ja, no sóc l'únic, som molts el que pensàvem fa temps, de tornar a la defensa de 5 amb 2 carrilers. Inclús no ens enganyem, al partit contra el Levante Mitchell ho intenta, però al minut 1-2 de la segona part, l'expulsió de Vitor Reis no ens deixa veure aquella posada en escena d'aquella línia de 5. Doncs avui sí, avui l'hem vist i el resultat per mi ha estat molt positiu. Aquí us deixo la imatge de l'11, ordenat com l'ordena el club. Jo aquestes imatges les odio, o sigui, jo que l'ordenin pel número de dorsal, que comencin a treure aquesta mania i que s'ordenen una mica per posicions, no crec que costi tant. Anem a l'11, Gazzaniga a la porteria, cap sorpresa per mi. Molta gent pensava que avui jugaria Livi,
que avui a la roda de premsa, no sé si l'heu escoltat, però Mitchell li diu Livi. Hi havia gent que pensava que avui es faria el canvi, que jugaria Livakovic. Jo ja ho deia al prepartit. Crec que Livakovic acabarà jugant, sí o sí. Crec que és millor porter que Gazzaniga, però també crec que Gazzaniga a Sant Mamés va donar una passa endavant considerable. Crec que a Gazzaniga li ha vingut molt bé que li vingui competència per no sé si esforçar-se més, inspirar-se més, concentrar-se més, no sé com dir-ho, però sí que és veritat que Gazzaniga els dos últims partits, perquè avui també, tant a Sant Mamés com avui aquí a Montilivi contra l'Espanyol, ha fet un molt bon partit, ha fet dos bons partits. Llavors jo avui, amb l'actuació de Sant Mamés, que ens va salvar 2 vegades, si no recordo malament, va treure 2 pilotes, va salvar 2 gols, crec que no hi havia motius per seure'l. I ho vaig dir i ho entenc perfectament. Línia de darrere, la que es podia fer i la que molts demanàvem, Hugo Rincón carriler dret, Àlex Moreno carril esquerre i al centre doncs Francesc, Vitor Reis i Blin. A mitja s'ha tornat a carregar Arnau, crec que ho va fer a Sant Mamés, va donar bon resultat la línia. Entenc que no hi havia motius per tornar enrere, perquè com deia al previ, si tu ara a un jugador que ha donat un bon rendiment, Hugo Rincón per exemple, el seus a banqueta per tornar amb Arnau, al final Hugo Rincón s'asseu a la banqueta i diu vale, què collons he de fer jo per convèncer aquest tio que puc ser titular. Llavors van rendir, crec que han tornat a rendir avui bé, per tant crec que a Arnau li tocarà esperar la seva oportunitat a la banqueta i no passa res. Arnau ens ha donat molt, crec que ens tornarà a donar molt, però ara mateix s'ha de reconèixer, i la temporada passada realment també, però bueno, que no està al seu millor nivell ni molt menys. Llavors no passa res, banqueta, entrena, treballa i torna. No n'hi ha més. Seguim al mig del camp. Al mig del camp hem fet el que ja es preveia. Al final, el que jo parlava com a trio, com el trio aquest que crec que serà el més utilitzat segurament aquí al mig. Ivan Martín, Witsel o Unai. I a la davantera, Porto estava aquí com a mitja... Realment Unai queia una miqueta cap a banda esquerra i Porto queia cap a banda dreta i Banat estava allà davant. És que al llegir-ho així desordenat m'he anat una mica també. Vale? Al final al mig eren aquests tres, més Porto tirat a banda i Banat a la punta d'atac. Per noms, jo què destacaria? Jo tornaria a destacar... és que la línia de 5 de darrere l'he vist molt bé. Falta que els carrilers aportin ho ha dit Mitchell a la roda de premsa i poder se m'ha quedat amb la idea, però ja es veia en el camp, no? Una mica més de clarividència quan arriben a 3/4 tant d'Hugo Rincón com a Àlex Moreno, però m'ha transmès seguretat. Vitor Reis l'he vist que ha començat molt nerviós, després sí que ja s'ha calmat i s'ha sentat una mica i ha fet crec que un bon partit, ha tingut alguna situació difícil de solucionar i crec que ho ha solucionat prou bé. Blind i Francesc per mi superbé, molt bé, crec que inamovibles, o sigui, de la línia de 5 de darrere l'únic que el que em genera més dubtes ara mateix de la línia de 5 aquesta seria Vitor Reis, i poder per inexperiència, perquè els primers partits va fer alguna cagada gran, no transmetia seguretat i poder m'he quedat amb això, no? Una mica, però crec que la línia de 5 aquesta funciona bé i haurà de continuar sent la línia titular. Seguim, al mig Witsel molt bé mentre li ha durat la benzina, sí que és veritat que la segona part, a partir del minut 70 o així, estava fos, però totalment. El problema és que, clar, tu mires a la banqueta i l'opció que tens és Solís i Las Kuruma, que és el noi del filial, i hòstia, jo entenc també que Mitchell l'aguanti. Jo per mi l'ha aguantat minuts de més, jo hauria fet el canvi bastant abans, no tinc apuntat ni ho he mirat el minut que l'han canviat, però crec que faltaven uns 10 minuts pel final i Witsel ja quan l'ha canviat portava ja com 15 minuts que demanava una bombona d'oxígeno, però molt bé, crec que ha donat molt, crec que la seva experiència es nota, crec que anirà a més i crec que ens funcionarà bé aquest mig del camp. No rasquem, això sí que és veritat, hi ha hagut molts moments que es trobava a faltar algú que rasqué més a mig del camp, que destruís més joc. Però això ja és una errada de configuració de plantilla, no tenim aquesta peça i amb les que tenim és el que hi ha, no n'hi ha més. Ivan Martín avui l'he vist molt bé, la veritat, l'he vist bastant entonat, m'ha agradat molt, i Unai, com Witsel, mentre li ha durat la benzina, molt bé,
Després a la segona part sí que ha tornat a desaparèixer una mica, com li va passar a Sant Mamés. No sé si tema de benzina o Mitchell també deia que tenia un cop al bessó, que ho ha comentat al descans, i potser això també li ha marmat el seu rendiment a la segona part. Què més dir? Porto doncs, bueno, va portant com sempre, moltíssima lluita, tots haurien de tenir el sacrifici que té Porto, que potser no és el jugador més tècnic que tenim, potser no és el tio que té més qualitat de l'equip, ni amb la pilota amb els peus, ni tàcticament, ni en molts altres sentits, però collons, és que la lluita que posa Porto ens dona moltíssim. Lluita totes les pilotes, no dona cap part perduda, i bueno, fruit d'això hem tingut la millor ocasió segurament ha sigut gràcies a una lluita d'ell que anava, bueno, una pilota llarga i ha anat allà lluitant-la amb el central al final ha fet una mitja errada, serà mig menjat, Porto se n'ha anat i bueno, ha acabat amb aquell tir de Banat en un mà a mà que no ha aconseguit definir. I de Banat, doncs què dir, Banat ens està costant trobar-lo en posicions de perill, però sí que és veritat que el veig un davanter que té molt de sentit tàctic, ha despenjat d'alguna pilota molt interessant, ha fet obertures a banda molt interessants i molt perilloses. És un tio que ja ho vas dir, que crec que col·labora molt en el joc de l'equip, participa molt del joc de l'equip. No és un rematador pur com podia ser Dovic. Dovic poder no participava tant en el joc d'atac de l'equip, però sí que estava més pilota que agafo, pilota que enxufo. Banat crec que no serà tan rematador com Dovic, però sí que col·laborarà més en l'equip, serà més de participar en les jugades, de crear i de generar per la resta de companys també, no? Bueno, dit això, a veure, com a negatiu sincerament de l'equip és que no he vist res allò que digui, o sigui, en quant a noms no he vist ningú que digui aquest no m'ha agradat, la veritat. Sí que trobava a faltar això, ens falta una peça al mig que rasqui més, que destrueixi més el joc del rival. Però, bueno, això és un tema de mercat, és un tema de configuració de plantilla i aquí, de moment, fins al gener, no hi ha solució. I veurem si al gener la porten, coneixent la directiva i la direcció esportiva que tenim. Dit això, repassat una miqueta l'11 i parlant una miqueta de cada línia, si mirem la classificació, doncs aquest punt no ens servirà per sortir del descens, això està molt clar. Veurem si ens serveix per deixar l'última posició, que ara mateix la té el Mallorca amb 2 punts, nosaltres estem amb 3, aquí us deixo la imatge, com sempre. Bueno, en quant a classificació, doncs no veurem reflexat el que hem vist al camp, perquè al final hem sumat només un punt, però sí que és veritat que les sensacions són molt positives. Jo crec que ens hauríem d'oblidar una miqueta de mirar la classificació, i sóc el primer que la mira, i sóc el primer que la mira, i sóc el primer que analitza, i mira gols a favor, i mira gols en contra, i mira com estem. Però al final potser ens hem de mirar-la per no donar-li tanta importància. De moment ja arribarà el moment de donar-li importància si continuem aquí a baix, i mirar una miqueta més les sensacions que tenim, perquè al final és el que deia abans, nosaltres estem com acabant la pretemporada ara. Hi ha molts jugadors que porten un mes entrenant amb els companys, que no saben ni l'idioma. Llavors, estem ara acabant la pretemporada, ara es comença a veure un joc més coral de l'equip, ara es comença a veure unes certes connexions que no s'havien vist fins ara. Van començar a veure a Sant Mamés i avui s'han vist durant més minuts, potser, no? Llavors, això, mirem la classificació, sí, estem aquí a baix, estem en descens, els números són dolents, tant en gols a favor com en gols en contra, però ni estem molt lluny de sortir, ni per joc crec que ara mateix, avui, amb el que hem vist avui, mereixem estar aquí a baix. I crec que el temps ens posarà al nostre puesto i crec que sortirem i crec que serem un equip que acabarà en una zona relativament tranquil·la. No diré entre els 10 primers, però sí que crec que estarem entre el 12, 14, una posició por ahí. Doncs, bueno, deixo també les estadístiques aquí del partit, no m'allargaré gaire, que ja és tard i ja el subidon se m'ha passat i tinc ganes d'anar a dormir. Deixo aquí les estadístiques del partit. Hem fet, bueno, jo crec que ha sigut un bon partit, jo crec que el millor que hem fet. 8 serveis de cantonà, 12 tirs en total, l'Espanyol sí que ha fet 20, també és cert. He trobat a faltar molt arribar i xutar. Hi havia moltes vegades que semblava, o sigui, arribàvem amb possibilitats de xutar i intentàvem fer una passada de més.
I, hòstia, si vas ja guanyant 1-0, et compro que intentis fer una passada més i que rebati el company, que potser fins i tot està en millor posició que tu. Però si tu tens l'opció i vas 0-0 i estàs ja a dins de l'àrea, que és que ens hem trobat en vàries així, xuta, tira a porta, que potser el teu tir no entra perquè no estàs perfectament col·locat, però potser hi ha un rebot, un refús del porter que cau al company, que avui segurament no, perquè els rebots mai eren per nosaltres, en comptes ahir li queia al peu, era una passada, però hem de mirar més a porteria. Crec que hem de tenir més mala llet quan arribem a la frontal, quan arribem a dins de l'àrea, hem de tenir més mala llet i provar més de xutar. Però bueno, per mi el millor partit en el que portem de temporada, i amb moltes ganes ja de que arribi, la veritat, aquest Girona-València de dissabte vinent, que també es disputarà a Montilivi. Sense més, fins aquí ha arribat aquest postpartit d'aquest interessantíssim i molt intens Girona 0, Espanyol 0.